Soc Joaquim Soler de la Castanya de Viladrau i som productors de castanya i ens dediquem a recuperar castanyes de 700 anys, un patrimoni de Catalunya que tenim en el lloc on estem ubicats, en el Parc Natural Reserva de la Biosfera. A més, és l'única castanya que hi ha a Catalunya com a empresa, no? I a més nosaltres tenim 3 línies de treball. Una és la castanya i els elaborats, que fem molts productes variats de la castanya, tenim tot el tema de la fusta de castanyer, tot el reprofitament que fem, tenim tot el tema de visites guiades i això, gràcies al programa InnoVab, ens ha donat unes eines per un futur molt esperançador. Dintre d'aquest programa hem conegut gent molt maca i esperem que això tingui una continuïtat.